Bé, bona tarda. Moltes gràcies per estar un dilluns aquí, un dilluns de Setmana Santa, més o menys, quasi. Avui, en els cicles de conferències que hem encetat aquest any, avui toca parlar d'un tema absolutament desconegut per la majoria de catalans, i ja no del públic en general, sinó de gent que es dedica a l'afer públic. Avui fa exactament 80 anys, com 14 d'abril de l'any 45, del segle passat, es va presentar a la Conferència Constituent de l'ONU a San Francisco pel Consell Nacional Català. Es va presentar el que era un plec d'una apel·lació a les Nacions Unides pel reconeixement de la nació catalana. Això va fer-ho en el Consell Català amb el Josep Carner. Aquí tenim un digne descendent. Pensem que en aquell moment el Consell Nacional Català era reconegut per les forces aliades, perquè encara no se n'havien adonat que el Franco no era tan dolent i que això de jugar amb l'Eix no hi va acabar de jugar, i per tant es pensaven de bona fe que els atendrien. Aquí tenim, avui per parlar del tema, tenim en el Jaume Alonso Cuevillas, ja el coneixeu molt, és un senyor una mica mediàtic, tal vegada. El coneixeu per un afer una mica desgraciat, per dir-ho d'una manera, però habitual a l'estat espanyol, que és perseguir independentistes. No, és la justícia espanyola. Vull dir, és una cosa... Allò que diuen que la música militar és a la música el que la justícia militar a la justícia, doncs aquí podríem dir a la justícia sense militar. I després tenim en Jordi Castellà, que ja ha estat aquí alguna vegada també, advocat, que ens va presentar fa un temps el seu llibre La Via Guineana com a alternativa. Jo ara ja els hi passaré la paraula, només dir-vos que el memorial fa 2010, aquesta és l'edició del 2010, vam editar el cas de Catalunya. El 84 el primer, aquesta és la reedició del 2010. L'any 84 vam editar aquest llibre, que aquest llibre el que recull és l'aportació, la documentació que els catalans van fer a les Nacions Unides per justificar el reconeixement de la nació catalana per part de les nacions lliures del món. Ara us faré un petit incís publicitari. Està acabat de sortir d'impremta, aquest es havia esgotat i hem arribat a un acord amb l'editorial Llibres de l'Índex, que té un catàleg de llibres bastant interessant, i hem arribat a un acord per reeditar aquest llibre. I està calent, o sigui, encara no he fet ni la presentació oficial dels llibres. Però aprofitant que avui estàvem parlant del cas de Catalunya, i aquí és el cas de Catalunya, he volgut aprofitar per presentar-lo. Això ja és un incunable, aquest llibre, és un incunable. Per tant, endavant, vosaltres. Crema. Endavant, moltes gràcies. També presentem el llibre de la Els catalans apel·lant a les Nacions Unides, també de l'editorial L'Índex, i del mateix editorial, que és un recull també de la mateixa documentació del cas de Catalunya, amb una elaboració molt interessant i un pròleg d'en Jordi Carner, que és molt d'agrair, on explica com va anar tot. Per tant, també tingueu present que aquest es pot trobar també a les llibreries. Molt bé, doncs quan vulgueu podem començar. Faríem primer una petita explicació de com va anar tot. He preparat un PowerPoint, unes quantes diapositives, no seran moltes, no patiu, per explicar-vos i posar-vos en context de com va anar l'apel·lació i de quin context històric estem parlant i per què es va produir. I després ja, si voleu, amb en Jaume fem una mica la visualització de si aquesta apel·lació avui, el 2025, la podem reproduir en els nostres dies
i arribar a culminar-la, que és el que li va faltar a la generació de Josep Caner i Ribalta i del Consell Nacional de Catalunya. I que és el que ens falta a Catalunya per ser una altra vegada rica i plena, com diu el nostre himne. D'acord? Doncs anem a començar. En primer lloc, des de la desfeta de l'11 de setembre de 1714, si podem baixar una miqueta la llum perquè es vegi millor la imatge. Com deia, des de la desfeta del 1714, i aquí estem al memorial 1714, per tant és molt adient. Perfecte. Sí? Perfecte. Doncs des de la desfeta del 1714, totes les institucions catalanes van quedar absolutament anorreades i es va imposar el dret de conquesta. I el dret de conquesta, amb el decret de nova planta de 1716, va imposar una administració castellana i les constitucions catalanes no es van aplicar en tot allò que contradigués el capità general de Catalunya, que va ser fixat per Felip V i que tenia un caràcter plenipotenciari. Què vol dir plenipotenciari? Doncs que tenia dret per la justícia civil, militar i penal. Per tant, era com un semidictador. I tot allò que contradigués les seves normes doncs no s'aplicava. I només s'aplicava en allò que no contradigués les normes del capità general. De fet, el primer capità general de Catalunya serà el duc de Berwick. I no per casualitat, sinó per pagar-li a aquest mercenari anglès doncs, la feina que va fer per conquerir la ciutat de Barcelona. I evidentment s'ho va cobrar en tot el que va saquejar de la ciutat durant el temps que va ser capità general. Molt bé, continuem. Des d'aleshores, els catalans hem intentat recuperar la sobirania sostreta. I el primer que ho va intentar va ser amb Baldomer Lostau i Prats. I ho va fer l'any 1873. Ell aleshores era diputat de les Corts, per Gràcia, i també era membre de la Diputació de Barcelona. I en un moment donat, moment de crisi, doncs van proclamar del 5 al 7 de març de 1873 l'Estat català. Per tant, quan els companys proclamen l'Estat català, no era la primera vegada que es proclamava, era la segona. Perquè abans, aquest senyor, amb Baldomer Lostau i Prats, del 5 al 7 de març de 1873 l'havia proclamat. Tot i així, també és interessant dir-vos que aquest senyor encara avui no té el reconeixement de president de la Generalitat. Encara avui no se l'anomena en la llista de presidents de la Generalitat. I és una cosa ignominiosa. Com tampoc s'anomena els que van restaurar la Generalitat de Catalunya i el Principat el 1874 des de les files carlines. Aquí tenim en Rafael Tristany i en Francesc Savall, que van ser capitans generals de Catalunya i presidents de la Generalitat de Catalunya, i que van posar la capital de Catalunya a Sant Joan de les Abadeses. Potser per això els ripollesos són tan guerrers. Doncs aquests dos senyors, que van ser capitans generals de Catalunya, carlins, i presidents de la Generalitat de Catalunya restaurada pels carlins del 1874 al 1875, tampoc figuren a la llista de presidents de la Generalitat de Catalunya. I és un fet que cal corregir en els propers anys. Per tant, tenim aquests dos episodis interessants al segle XIX. Al segle XX vam tenir la Mancomunitat de Catalunya. Es va formar la Mancomunitat de Catalunya del 1914 al 1925, fins a l'arribada de Primo de Rivera, que va fer un cop d'estat i la va abolir el 1925. Per tant, com veieu, els catalans, primer des del federalisme d'esquerres, com en Lostau, després des del tradicionalisme dels carlins, però sempre buscant recuperar la sobirania perduda del 1714. I la Mancomunitat és una altra cosa molt semblant. És l'oligarquia catalana que vol tornar a tenir la Generalitat, encara que no sigui en forma de la Generalitat, buscant un subsedani que va ser la Mancomunitat de Catalunya. Primer la Mancomunitat de Municipis i després es van agrupar les 4 províncies amb la Mancomunitat de Catalunya. Però arriba la Primera Guerra Mundial, el 1914.
I aquí aquesta imatge és molt interessant. Aquí teniu el bàndol agressor, que era Alemanya, el regne austrohongarès, Bulgària i l'Imperi Otomà. I en verd teniu els aliats, que eren Rússia, la Gran Bretanya, França, Itàlia i Portugal. I amb aquest color més gris són els no bel·ligerants. Espanya no va ser bel·ligerant. Tot i així, Catalunya, com tenia i encara té en França el seu principal mercat internacional, va col·laborar estretament amb l'estat francès a la Primera Guerra Mundial i fins i tot hi va enviar fins a 12.000 voluntaris catalans que van lluitar a la Primera Guerra Mundial a la Legió estrangera, que va passar a anomenar-se la Legió Catalana, de tants voluntaris que tenia la Legió estrangera francesa. I per tant, indirectament, els catalans van participar en aquesta Primera Guerra Mundial. Aquí veieu el resultat de la Primera Guerra Mundial, que va portar, amb la derrota d'Alemanya i dels seus aliats, que Turquia, l'Imperi Otomà es va dividir en tres parts, l'Iraq, Síria i Turquia. I Alemanya va haver de deixar néixer Polònia com a estat, Txecoslovàquia i l'Imperi Austrohongarès, Àustria i Hongria es van separar. I va néixer també aquí Iugoslàvia. I aquí, a la part del Mar Bàltic, va néixer Finlàndia, Estònia, Letònia i Lituània. Molt bé. Durant la Primera Guerra Mundial, el president dels Estats Units d'Amèrica, en Woodrow Wilson, va fer una compareixença el 8 de gener del 1918 davant del Congrés dels Estats Units i va fer una proposta per acabar amb la Primera Guerra Mundial. I va dir, mireu, s'ha de fer una proposta, ell era demòcrata i per tant era una persona que, ja sabeu que la diferència entre els demòcrates i els republicans és que els demòcrates són més racionals i els republicans són més viscerals, d'acord? I per tant, el president Wilson va fer una proposta per acabar amb la guerra de forma concertada. I va dir, hauríem de fer negociacions de pau públiques, hauríem de permetre la llibertat de navegació marítima, hauríem de permetre la llibertat de comerç internacional, justament al contrari del que ara es planteja, i hauríem de fer una limitació concertada de totes les nacions bel·ligerants sobre els armaments. Perquè com més armament, va dir el Woodrow Wilson, més guerres. No al contrari. Per tant, ja l'any 1918, el Woodrow Wilson va dir com més armes, més guerres, i no a l'inrevés. I la cinquena cosa que va proposar per evitar les guerres va ser el reconeixement de totes aquestes nacions colonitzades o dominades, que en aquell moment eren moltíssimes, perquè hi havia els grans imperis colonials francès, alemany, també belga, espanyol, britànic, etc. Doncs aquesta va ser la proposta que va fer en Woodrow Wilson. Aquesta proposta es va traduir amb el Tractat de Versalles, del 28 de juny de 1919, que es va fer al Palau de Versalles, a França. I en aquesta proposta s'establia, tirant endavant aquestes propostes que va fer en Woodrow Wilson, i crear la Societat de Nacions, que és el primer organisme mundial que es crea on totes les nacions del món, principalment les que havien guanyat la guerra de la Primera Guerra Mundial, s'agrupen per formar aquest nou ordre mundial que permeti seguretat i estabilitat al món i que reorganitzi les relacions que tenen els diferents estats. D'acord? I aquí teniu el Tractat de Versalles, la seva caràtula principal. Aquí teniu la icona i la Societat de Nacions, que es crearà a partir de l'any 1920, el 15 de novembre del 1920, entra a formar part ja com una organització internacional i multilateral, comptarà amb 42 països, poc a poc. I acabarà el 18 d'abril de 1946, quan ja es constitueix a partir de l'any 1945, del 24 d'octubre de 1945, les Nacions Unides. De fet, les Nacions Unides i la Societat de Nacions són paral·leles, perquè la Societat de Nacions, quan acaba el seu mandat, traspassa tot el funcionariat a les Nacions Unides. Per tant, diguéssim que és una continuació natural d'aquesta organització mundial. Molt bé. Quina particularitat té interessant la Societat de Nacions? Doncs que, com en Woodrow Wilson defensava el dret a l'autodeterminació,
s'aplicarà 2 vegades el dret a l'autodeterminació a la Societat de Nacions. Primer, amb el referèndum de l'Alta Silèsia, que era una regió que estava entre Alemanya i Polònia, on van poder votar els ciutadans de l'Alta Silèsia si volien pertànyer a Alemanya o volien pertànyer a Polònia, que era un estat que s'havia creat a partir de la Primera Guerra Mundial. I això es va fer justament per evitar la violència i per evitar les guerres. Per tant, per evitar els enfrontaments armats que fins aleshores hi havien hagut, es fa aquest referèndum. I és el primer referèndum que convoca una organització mundial. El referèndum de l'Alta Silèsia de 1921, seguint la tesi del president Wilson. I aquí veieu en taronja les poblacions que passaran al bàndol alemany i en verd les que passaran al bàndol polonès. I de forma amistosa i pacífica van poder fer aquest referèndum, gràcies també a que la Societat de Nacions va establir diferents exèrcits d'Anglaterra i de França per evitar que alemanys i polonesos es poguessin fer qualsevol tipus d'incident. D'acord? Per tant, aquest és el primer referèndum que la Societat de Nacions empara. El segon referèndum és el de l'Essarret, que és una regió que està entre França i Alemanya, que estava en disputa també entre aquests 2 territoris. I es va fer més tard, es va fer l'any 1935. Cal dir que tot això estava ja contingut en el Tractat de Versalles, per tant, no era una innovació en el sentit de que es decidís des de la Societat de Nacions, sinó que ja en el Tractat de Versalles es decideix amb les converses multilaterals que es van haver-hi per crear la Societat de Nacions. I es va fer l'any 1935. I en aquest referèndum de l'any 1935 el 90,3% van ser favorables a retornar a Alemanya. D'acord? Per tant, ja tenim 2 referèndums. L'article 1 del paràgraf 2 del Pacte de la Societat de Nacions de febrer de 1920 diu una cosa molt interessant, que és el que va fer que la causa catalana renaixés i es transformés en una causa netament independentista. Diu el següent: qualsevol estat, domini o colònia plenament autònoms, no esmentats en l'annex, que són els països que s'incorporen a la Societat de Nacions, podrà convertir-se en membre de la Lliga si la seva admissió és acordada per 2/3 de l'Assemblea. Què vol dir això? Doncs que qualsevol nació sense estat que pogués reclamar a la Societat de Nacions el seu reconeixement, si l'Assemblea de la Societat de Nacions per 2/3 ho acceptava, podia esdevenir un estat independent. I esclar, això estem parlant de l'any 1920. Quan això va passar, evidentment, els catalans que ja veien com anava la jugada, perquè ja coneixien la carta de Woodrow Wilson, que defensava el dret a l'autodeterminació, van fundar el Comitè Pro Catalunya de 1918. I el 8 de juliol de 1918 van fundar aquesta organització que volia plantejar el plet català davant dels aliats vencedors de la Primera Guerra Mundial, justament per aprofitar els 14 punts de Wilson i el dret a l'autodeterminació. El seu president va ser en Vicent Albert Ballester, que és el creador de l'estelada. I ell va crear l'estelada perquè ell va participar en la guerra d'independència de Cuba. I el 1898 es trobava a Cuba i va donar suport als independentistes cubans. I per aquest motiu, emmirallant-se amb la bandera que va sorgir de la independència cubana, no sabem si ell directament o una persona encarregada va dibuixar la que avui tenim per estelada. D'acord? I va fer, coincidint amb l'organització de la Societat de Nacions, aquests segells que posen, no sé si ho veieu aquí, Societat de les Nacions de 1919. I aquests segells es venien als catalans per sufragar les despeses de l'independentisme català naixent d'aquell moment. Ara podríem fer un altre segell, posar 2025, per exemple. Seria una mesura equivalent a la que es va fer l'any 1918. Molt bé, doncs en Vicenç Albert Ballester, una de les persones amb les que va col·laborar va ser el president Macià, que aleshores era diputat al Congrés de l'Estat espanyol, al Congrés d'Alfons XIII, no us ho perdeu. I
també va col·laborar amb altres persones i va tenir el suport de la Unió Catalanista, que era una formació político-social que va aixoplugar el primer, diguéssim, independentisme més organitzat, que després passaria a l'estat català. Molt bé. En Francesc Macià, convençut de la causa catalana i de les possibilitats que tenia la Societat de Nacions de fer-nos independents, va pronunciar un discurs que passarà a la història el 4 de novembre de 1918. Y digo así: nosotros queremos formar una nacionalidad libre e independiente para que esa nacionalidad catalana pueda asistir a la Liga de las Naciones Unidas, llevando así su civilización y su cultura, ya que el fin primordial de esa liga es formar una identidad superior que dirima las diferencias entre naciones libres y evite los conflictos sangrientos. Per tant, en total sintonia amb el president Wilson. Estava dient, deixem-nos de matar, fem una organització mundial per parlar de pau, per comerciar entre tots, i totes aquelles nacions que vulguin participar-hi, que ens ho facin saber i ho sotmetrem a l'assemblea. Sí, el discurs el va fer el Congrés dels Diputats de Madrid, i per això el discurs està en castellà. Molt bé. Per tant, estem parlant de l'any 1918. Alhora es va fundar el Comitè Nacional Català, també l'any 1918, format pels voluntaris de la Primera Guerra Mundial. Aquest es va fundar a París. Els voluntaris, que per cert, en Macià, i això és una cosa molt desconeguda, en Macià va ser cronista de guerra de la Primera Guerra Mundial per al diari La Publicitat. El va enviar, i sabeu que en Macià va estar a l'exili diverses vegades perquè, com que era una mica massa independentista pel que era el que li agradava a l'estat espanyol, doncs va haver de marxar a l'exili 2 o 3 vegades perquè el buscaven per detenir i el van marxar. Doncs ell va estar de cronista de guerra i va conèixer ja a molts catalans que lluitaven per l'estat francès, per la República Francesa a la Primera Guerra Mundial. I allà segurament va poder conèixer, segur, en Daniel Domingo i Montserrat, que no és parent d'en Jordi Domingo, ja m'ho ha dit, però que ho podria ser, perquè tenen els mateixos ideals. D'acord? I aleshores allà van fundar el Comitè Nacional Català. I aquest senyor, en Daniel Domingo i Montserrat, que era tortosí del Baix Ebre, va ser el fundador del Comitè Nacional Català, que era format per veterans de la Primera Guerra Mundial que havien lluitat a les ordres de la República Francesa, però des de la Legió Catalana. De fet, ell fou comandant del primer regiment de voluntaris catalans. I aquest comitè va fer una cosa extraordinària. Va aprofitar que era a París i que el president de la República Francesa era l'amfitrió de la Societat de Nacions i del Tractat de Versalles, van aprofitar per fer una carta al president de la República Francesa i al president dels Estats Units d'Amèrica, que s'hi havia traslladat allà per ser present en el Tractat de Versalles i en la inauguració de la Societat de Nacions, per tal de demanar que Catalunya fos reconeguda com a nació. I aquí teniu un díptic, un fulletó, que encara avui es conserva, on el Comitè Nacional Català explica una mica la història de Catalunya i demana la revisió del Tractat d'Utrecht. I va dirigit al president Wilson. Ho veieu? Glòria al president Wilson. O sigui, els nostres veterans de guerra es van conjurar per tal que aquesta informació per al reconeixement de Catalunya arribés fins allà. I li van posar l'estelada de Vicenç Ballester, que també era el seu logo, diguéssim, del comitè. Molt bé. Alhora li van fer una carta, que li van dirigir personalment al president Wilson. Us llegiré el que diu la carta perquè jo crec que no té desperdici. Diu: Senyor, a l'hora suprema de la victòria del dret i de la llibertat dels pobles, nosaltres, soldats que hem combatut a la Gran Guerra, referint-se a la Primera Guerra Mundial, conscients de lo que deu ser la futura societat de nacions, ens adrecem a vos
per a demanar-vos que interposeu vostra força moral i material per a que el Congrés de la Pau tingui en compte les aspiracions nacionalistes dels catalans, que en nombre de 12.000 s'enrotllaren espontàniament sota els plecs de la bandera de França i que heroicament han combatut i vessat la seva sang en tots els camps de batalla d'Europa per la causa de la santa llibertat i de la justícia. I continua dient, des dels Dardanels i Macedònia, Aisén, la Somme, la Xampanya, Verdun, Gaona, que són les grans batalles de la Primera Guerra Mundial, i tantes altres terres de lluites èpiques, són regades amb sang catalana i guarden les tombes de milers de legionaris catalans que perderen la vida amb la dolça esperança que sa estimada pàtria fluiria també de la llibertat. Això és el que escriuen al president Wilson. Però què va passar amb aquesta apel·lació? Doncs que va ser frustrada. I de quina manera? Doncs va ser frustrada per un viatge a Llampec que va fer el comte de Romanones, que era el primer ministre espanyol, d'Alfons XIII, acompanyat de Cambó, que també era ministre de Foment, que van anar l'any 1919 a entrevistar-se amb el president de la República Francesa i li van dir que això era un afer intern, que això es resolia amb una autonomia i que els catalans ara tenien una mancomunitat, que estava discutint l'any 1919, curiosament, una autonomia i que els catalans quedarien tots satisfets perquè els catalans volien ser espanyols. I amb aquest viatge ho van solucionar i ho van tancar així. I per desgràcia, utilitzant en Francesc Cambó, que per cert tenim un monument aquí a la Via Laietana, en el seu honor i en el seu record, suposo que deu ser per aquestes gestes, per haver finançat el cop d'estat de Franco, no sabem ben bé per què, però encara el tenim allà, doncs va escapçar aquella reclamació històrica de tants i tants patriotes que van arriscar la vida per la llibertat de Catalunya. D'acord? Molt bé. Però tot i així, en Cambó, quan va tornar, va dir no us preocupeu perquè ara hi haurà l'autonomia, perquè farem aquesta llei d'autonomia i l'aprovarem amb Alfons XIII, perquè amb Alfons XIII se puede hablar, que és campechano. Exacte. I els catalans sembla que s'hi van conformar. Però què va passar? Doncs que no només no va arribar la llei d'autonomia, sinó que va arribar el cop d'estat de Primo de Rivera. Perquè les èlits espanyoles i també catalanes de la Real Oligarquia van veure amb l'obrerisme un perill per al seu desenvolupament econòmic. I aleshores doncs, van incitar a Primo de Rivera, que era capità general de Catalunya, perquè fes un cop d'estat i posés ordre en el país. I de passada, en Primo de Rivera doncs, va tenir diguéssim, la inspiració de carregar-se la Mancomunitat de Catalunya. No se ha dit això. I s'ho va carregar. D'acord? Va dissoldre la Mancomunitat el 13 de setembre, uns dies després de l'11 de setembre de 1923. I aquí tenim la seva fotografia. Molt bé. Mentrestant, els catalans d'Amèrica, absolutament irredents, continuaven amb la flama ben encesa. I escrivien coses com aquestes. Queremos a Catalunya libre y soberana, no colònia de Castilla. Això és el que deien els catalans d'Amèrica. O sigui que hi havia molts catalans que havien anat a Amèrica a guanyar-se la vida i que enyoraven una Catalunya rica i plena i que van ser, ja ho veureu, els que van promoure des de l'exterior per tal que Catalunya doncs, recuperés la Generalitat i proclamés la segona república catalana. Anava a dir primera, però la primera és la de Pau Claris i la segona és la de Francesc Macià. Molt bé. Aleshores, el 1926, un any després d'haver abolit la Mancomunitat, hi ha la reacció dels catalans. Macià doncs, està a l'exili i des de l'exili prepara la insurrecció de Prats de Molló, que té com a propòsit ocupar amb un centenar, no eren més de 150 voluntaris,
i uns 18 mercenaris italians de la Primera Guerra Mundial, que després delataran la seva posició a l'estat francès, i per això serà avortada aquella insurrecció, que tenia com a objectiu doncs, entrar a la Garrotxa, apoderar-se d'Olot i des d'allà provocar un aixecament multitudinari de tots els catalans. En aquella diguéssim, somiada revolta, que no va arribar mai a consumar-se, doncs els italians ens van trair, un net de Garibaldi, ens va trair i aleshores la policia va avortar aquell intent de revolta que amb 150 homes tampoc us penseu que haguessin pogut recuperar Catalunya, però bé, com a mínim la intenció hi era i el propòsit heroic també. I aquí teniu una fotografia del judici, i aquí teniu a Francesc Macià i aquí teniu a tots els que l'acompanyaven. I també l'acompanyava en Josep Carner i Ribalta, i també l'acompanyava en Daniel Domingo i Montserrat, veterà de la Primera Guerra Mundial, que havia fet l'apel·lació a la Societat de Nacions. També hi era a Prats de Molló. Per tant, tot l'independentisme estava interconnectat, era una cosa fantàstica. No eren molts, però tots estaven ben avinguts i ben interconnectats. Molt bé, a partir d'aleshores, Macià no es resigna a la pèrdua de Prats de Molló i el que fa és aprofitar que està a l'exili per recórrer tota Amèrica i anar també a la Unió Soviètica i buscar suports internacionals per, una altra vegada, aconseguir més armes i més soldats i més voluntaris. I en Josep Carner i Ribalta, encarregat per en Macià, farà l'Assemblea Constituent Separatista de l'Havana, de 1928. I en allà el que es farà és la Constitució de la República Catalana. Tenim dues constitucions, la del 1702 i després la del 1928, que va ser aprovada a l'Assemblea Separatista Catalana de l'Havana, on s'hi van reunir tots els comitès de tota Amèrica a favor de fer la independència de Catalunya, no us ho perdeu. O sigui, tots els casals catalans que hi havia a Amèrica es van reunir a l'Havana per conspirar a favor de la independència de Catalunya. I entre les coses que van fer va ser aquesta Constitució de la República Catalana. Per tant, ja tenim Constitució. Tenim una de la República Catalana del 1928, que d'aquí 3 anys farà el centenari. Per cert, espero que també, si és en aquesta casa o en una altra, fem un digne homenatge, i si pot ser des del Parlament de Catalunya estaria molt bé. A veure si ho aconseguim, des de la Catalunya independent. Des de la Catalunya independent potser sí que podrem fer l'any. Molt bé. Arribarà aleshores la proclamació de la Primera República el 14 d'abril de 1931 i, per cert, molt interessant, la Constitució de l'Havana s'aplicarà durant aquells 3 dies que Macià va proclamar la República Catalana. Durant les 72 hores que Catalunya va ser independent, la República Catalana de 1931, s'aplicarà la Constitució de la República de l'Havana. D'acord? Després sabeu que morirà Macià, hi haurà els fets el 6 d'octubre amb la proclamació del segon estat català, no del primer, del segon, per en Companys, que acabarà amb un regiment d'artilleria que va venir del quartel del Bruc i va disparar a canonades contra els que defensaven el Palau de la Generalitat, que tenien pistoles i escopetes, poca cosa, i per tant va fer impossible mantenir la posició al Palau de la Generalitat. I aquí teniu la fotografia dels milicians del quartel del Bruc amb els seus canons disparant contra el Palau de la Generalitat. I després arribarà l'aixecament militar del 18 de juliol, el cop d'estat, i a Barcelona hi va haver la batalla de Barcelona, que va anar del 18 de juliol fins al 20 de juliol, que van guanyar gràcies als anarquistes, gràcies també als Mossos d'Esquadra, als Carabiners i la Generalitat de Catalunya. I aquí teniu una fotografia on el poble, mal armat, es va aixecar amb armes per aturar els militars que des del quartel del Bruc van atacar les institucions catalanes i van ser aturats justament a la plaça Catalunya, on ara tenim a l'Apple Center. Allò era l'Hotel Colón, i allà es van refugiar els militars quan van veure tantíssima gent que sortia al seu encontre, i allà va ser la batalla decisiva, l'encontre decisiu,
on els milicians, sobretot de la CNT i dels carabiners, etc., doncs van fer front als sublevats. Aleshores el Durruti, els germans Escasso i tota aquesta gent. I després arribarà, després de la Guerra Civil, l'exili, detenció i afusellament del president Companys. Bé, el president Companys, abans de ser detingut i afusellat, crearà el Consell Nacional de Catalunya, l'any 1939 a París, una mica emulant el Comitè Nacional Català que s'havia fet durant la Primera Guerra Mundial. I aquí nomenarà a títol personal 5 consellers, que seran en Pompeu Fabra, en Santiago Pi i Sunyer, en Josep Pous i Pagès, Antoni Rovira i Virgili i Jaume Serra i Corder. El president serà afusellat el 1940 i quedarà en el Consell Nacional de Catalunya com a president Carles Pi i Sunyer, com a secretari Josep Maria Batista i Roca i com a vocals en Josep Trueta i en Ramon Parera. Són uns anys on la Generalitat de Catalunya s'ha dissolt, s'ha perdut el govern sobre Catalunya i el Consell Nacional de Catalunya és l'únic organisme que representa mínimament les nostres institucions després de la Guerra Civil. L'any 1942 es crearà la delegació de Nova York, que serà formada per en Josep Carrer i Ribalta, com a vicepresident en Manel Serra i Moret, i com a vocals en Salvador Armendares, en Baltasar Samper, en Ferran Zulueta, l'Hipòlit Nadal, i en Joan Garganta, i Antoni Trias i Pujol, i Francesc Paniello. Per tant, es començaran a crear delegacions a diferents llocs d'Amèrica, no només a Nova York, també a Xile, a Mèxic, etc., on els catalans s'organitzaran per representar-se i per ajudar-se, perquè l'exili català va ser monstruós, perquè centenars de milers de persones van haver de sortir. Es calcula que en un primer moment van sortir fins a 1 milió de persones de Catalunya per por de ser assassinats per les tropes franquistes. I com que els nazis van entrar a França, doncs molts van haver d'anar a Amèrica per salvar les seves vides. I en Companys no ho va voler fer perquè tenia un fill internat en un sanatori i per estar a prop d'ell es va jugar la vida i finalment la va perdre. Molt bé, el 25 d'abril de 1945 es fa la Conferència Fundacional de les Nacions Unides i els catalans d'Amèrica es van organitzar, liderats per en Josep Carrer i Ribalta. Van fer una carta i un memoràndum per sol·licitar el reconeixement de Catalunya i van demanar a tots els casals d'Amèrica que enviessin telegrames, que representaven a 75.000 persones, poca broma, que enviessin telegrames de suport en aquest memoràndum i en aquesta carta que era dirigida a la Conferència Fundacional de les Nacions Unides, que ja sabien ells que no podrien participar perquè Catalunya no era reconeguda com a nació el 1945. I tampoc tenia cap president que pogués presentar-se en nom dels catalans. Això també s'explica a la carta. Diu, nosaltres és que tenim un president que ens l'han afusellat, és que som un poble oprimit, som un poble que ha caigut sota el feixisme i sota el nazisme. I per tant som la societat organitzada d'Amèrica la que demana la vostra empara perquè el cas català sigui posat al dia, sigui actualitzat i sigui resolt, d'acord amb el dret internacional que emanarà de les Nacions Unides. Per tant, els 14 punts de Wilson i d'acord amb els anhels històrics del poble català. Per tant, el que van fer de presentar aquesta carta el 14 d'abril de 1945 és anterior a la mateixa Constitució de la Conferència Fundacional de les Nacions Unides. Encara no s'havia escrit la Carta Fundacional de les Nacions Unides. Que en Josep Carner i Ribalta i tots els seus companys ja tenien preparada una carta i un memoràndum on explicava què era Catalunya per tal que les nacions patrocinadores, que eren Anglaterra, Estats Units, la Xina i la Unió Soviètica, poguessin valorar la possibilitat d'ajudar a Catalunya en la seva lluita per l'alliberament nacional. Molt bé.
Aquí teniu els 46 països participants, on Espanya no participa perquè era un país que va col·laborar amb el règim feixista i nazista i durant 10 anys va ser vetat per les Nacions Unides. Espanya ingressa a les Nacions Unides l'any 1955, però l'any 1945 és vetat tant per Estats Units d'Amèrica com per la Unió Soviètica. Això és una cosa històrica molt important. Durant 10 anys va ser vetat per les dues superpotències mundials. Aquí teniu l'aprovació, que va ser el 26 de juny de 1945 i entrarà en vigor el 24 d'octubre a San Francisco. Aquí teniu, com ha explicat el nostre company del Memorial, 2 llibres on ho expliquen, el cas de Catalunya, que és la reedició de l'any 2010, i els catalans apel·len a les Nacions Unides de l'Andreu Marfull, que fa una recuperació de l'arxiu d'en Josep Carner i Ribalta, doncs, que estava pràcticament extraviat a l'Arxiu Nacional de Catalunya, perquè estava mal catalogat. I aleshores ell el va descobrir i va dir, no pot ser, aquest arxiu és en Josep Carner i Ribalta. Encara que el tingui una altra persona, el que és d'interès és que és d'en Josep Carner i Ribalta. I aleshores va recollir tota aquesta documentació extraordinària i va fer aquest llibre dels catalans apel·len a les Nacions Unides. Aquí teniu en Josep Carner i Ribalta, si voleu una fotografia d'ell, i ell tenia una frase cèlebre que va passar a la història, que jo crec que ens hauríem de repetir moltes vegades, molts dels que som aquí presents, que deia: l'únic interès de la meva vida és Catalunya i la independència. No em desvio ni un pèl d'aquesta única prioritat. Aquesta és l'objectiu que persegueixo i tot el que faig és en aquesta direcció. Era un home obsessionat a aconseguir la llibertat de Catalunya. Va ser el secretari fidel i lleial de Francesc Macià. Tant és així que una de les seves últimes obres va ser un llibre que porta com a títol Retorn a Macià, on explica que els catalans no assolirem la independència si no tornem als valors i als principis del president Macià. I aquest llibre, si no recordo malament, és de l'any 1987. Ja en Josep Carner i Ribalta, abans de morir, ja apel·lava a retornar als principis i al coratge i als ideals del president Macià. Molt bé. L'apel·lació del Consell Nacional de Catalunya deia 4 coses molt importants. Primera, que el retardat cas d'alliberament nacional sigui posat al dia per les Nacions Unides. 2. D'acord amb el dret d'autodeterminació que defensa la Carta de l'Atlàntic, els famosos 14 punts Wilson, en concret el 5è, que aquesta decisió sigui decidida pels nacionals de Catalunya mitjançant un plebiscit després de ser reconeguda com a nació. Què està dient aquí? Que hem de ser els catalans d'origen, els nacionals, els que hem de decidir la llibertat i el futur de Catalunya, no aquells que han vingut per ocupar-la, i que hem de ser els catalans els que ho hem de decidir després de ser reconeguts com a nació. Per tant, primer se'n reconeix com a nació i després poder decidir lliurement els nacionals catalans. I en tercer lloc, bé, i també a més diu decidit en forma de plebiscit. Diu que aquesta decisió sigui decidida pels nacionals de Catalunya mitjançant un plebiscit, un referèndum, com els que la Societat de Nacions ja havien abanderat a Alemanya durant l'any 1921 i després a l'any 1935. Per tant, estaven al dia, estaven informats de tot. Vivien als Estats Units d'Amèrica, però llegien els diaris, estaven obsessionats amb la llibertat de Catalunya i buscaven totes les maneres possibles després d'haver fet els fets de Prats de Molló, que era un intent d'aixecament i d'insurrecció militar, després d'haver fet la proclamació de l'Estat català, després d'haver fet la Guerra Civil, després d'haver fet la Guerra Mundial, perquè també van participar i col·laborar a la Segona Guerra Mundial des de Londres i des dels Estats Units d'Amèrica al donant suport als aliats. Fins i tot hi havia un pla, que un dia, si voleu, en parlarem, un pla d'invasió. Un pla d'invasió de l'exèrcit aliat per Badalona que hauria alliberat la península ibèrica, derrocat el franquisme i entrat per la Jonquera, pels Pirineus, pel sud de França, travessant la Catalunya Nord i fins a París. O sigui,
El pla, diguéssim, primer que es va redactar pels aliats per recuperar, diguéssim, el terreny perdut era entrar per Badalona, desembarcar a Badalona. No a Normandia, a Badalona, no a Sicília, com després es va fer també. No, a Badalona. Però aquest pla va ser desestimat, perquè els anglesos eren amics, molt amics de Franco, i van dir, home, aquest senyor ja es porta bé amb nosaltres, ens cuida les gallines, i no tenim problema amb ell, que col·labori de tant en tant amb la divisió azul, amb el Hitler, això és pecat de puta. Recordeu-vos dels anglesos, Sí, ja abans. D'Utrecht, recordeu-vos d'Utrecht. Molt bé, i la quarta condició va posar que en qualsevol desavinença entre Espanya i Catalunya fos resolta pel Consell de les Nacions Unides o la Cort Internacional de Justícia, que encara no s'havia creat, com les Nacions Unides, però que s'havia de crear i que avui ja és una realitat. Per tant, ells deien, si no ens posem d'acord amb els espanyols per fer el plebiscit, no passa res, que decideixin les Nacions Unides, d'acord amb el dret internacional del president Wilson, o la Cort Internacional de Justícia, però que no decideixin els espanyols. Perquè si no són jurat i part, i això evidentment no és justícia. Això els advocats ho sabem molt bé, que el que no pot ser és que el jurat sigui part. Això inhabilita el jurat. O sigui, un jurat no pot ser part. No sé si us agraden les pel·lícules d'advocats americanes, però el primer que fan és interrogar el jurat. Abans de fer el judici, el primer que fan és interrogar el jurat. I si el jurat no és idoni, han de canviar-lo. Perquè fins que el jurat no sigui idoni, no pot començar el judici perquè no seria just. Doncs això és el que demanaven els catalans. Els catalans d'Amèrica deien el jurat ha de ser imparcial i per tant ha de ser les Nacions Unides o la Cort Internacional de Justícia. Molt bé, però aquesta apel·lació també serà sabotejada per l'estat espanyol. I com ho fan? Doncs ho fan amb el president de la República Espanyola a l'exili, que es deia José Giral, aleshores, i el president del Parlament, que un cop mort el president Companys, sense que el votés ningú, doncs va exercir de president de la Generalitat, en Josep Irla. Cal dir, en la seva defensa, que la Generalitat a l'exili estava finançada per la República Espanyola. I estava finançada per la República Espanyola perquè ens van robar tots els diners a la frontera. De fet, en Companys i en Tarradellas li van demanar tots els béns de la Generalitat abans de fer-los passar a la frontera francesa. I per tant estaven absolutament coaccionats i condicionats. Per tant, l'Irla col·laborarà amb la República Espanyola per desacreditar aquesta apel·lació. I com ho farà? Doncs amb una carta. I en aquesta carta diu dues coses. Primera, que es subordina a la recuperació de la República Espanyola, i dues, que es subordina a la recuperació de l'Estatut de Núria, que era l'Estatut que tenia la República a l'any 1931. Clar, aquesta carta, evidentment, desautoritza totalment l'apel·lació dels catalans d'Amèrica i les Nacions Unides doncs, ja no la tindran en compte. Perquè, evidentment, la República Espanyola també escriurà a les Nacions Unides i els dirà que l'únic organisme oficial que representa els catalans és la Generalitat Republicana a l'exili. I el seu president en funcions, en Josep Irla, ja us ha dit que vol la recuperació de la República Espanyola i l'Estatut d'Autonomia. Quedant aquesta apel·lació heroica doncs, totalment desatesa. Molt bé. Però no només això, l'Irla, a més, dissoldrà el Consell Nacional de Catalunya. Perquè, evidentment, el que no es podia permetre és que hi hagués un Consell que anés per lliure. I el Consell Nacional de Catalunya, sobretot el dels Estats Units, amb en Josep Caner i Ribalta i els seus companys, anaven a tota metge, anaven amb la directa. I aleshores, esclar, això posava en perill les relacions de la Generalitat Republicana amb l'exili de l'espanyol republicà. I per tant, el que van fer és demanar-li a Carles Pi Sunyer que dissolgués el Consell, tot i la protesta de Josep Trueta i de diferents partidaris de mantenir-lo als Estats Units d'Amèrica i a Londres. Per tant, no només es va desatendre la petició, no només es va sabotejar, sinó que a més es va liquidar el Consell Nacional de Catalunya perquè no pogués tornar a fer cap altra apel·lació, no fos cas.
que l'Antonès Gaudí. Aquí també he de dir que va col·laborar en Tarradellas. En Tarradellas va ser col·laborador necessari de tot això. Molt bé. Va ser una ocasió històrica perduda perquè la Conferència Fundacional de les Nacions Unides, potser per aquesta apel·lació que van fer els catalans, es va sensibilitzar moltíssim amb el dret a l'autodeterminació. Tant és així que va anar més enllà de la Societat de Nacions. I en el seu article número 1.2 diu que cal fomentar entre les nacions les relacions d'amistat basades en el respecte al principi de la igualtat de drets, que vol dir que totes les nacions són iguals, i el de la lliure determinació dels pobles. La Societat de Nacions no estava referida exclusivament als pobles colonitzats o dominats, que Catalunya també es podia incloure en aquesta vessant, però aquí ja va més enllà. Aquí diu que el dret a l'autodeterminació és per a tots els pobles, encara que no estiguin dominats i colonitzats, que els pobles són lliures, tenen els mateixos drets i que tenen dret a decidir el seu futur. Això és el que diu la Carta Fundacional de les Nacions Unides. Potser per aquesta apel·lació que va fer el Consell Nacional de Catalunya, que va ser rebuda amb molta simpatia. Molt bé, després diu més coses. Diu que cal realitzar la cooperació internacional com a solució dels problemes internacionals i que les Nacions Unides han de servir com a centre per harmonitzar aquests esforços. Però després també tenim l'article 55, que està referit a la cooperació internacional i econòmica i social de la Carta de les Nacions Unides de 1945, que diu coses fantàstiques. Diu, amb el propòsit de crear les condicions d'estabilitat i benestar necessàries per a les relacions pacífiques i amistoses entre les nacions, aquestes s'han de basar en el respecte al principi de la igualtat de dret i la lliure determinació dels pobles. I cal promoure nivells de vida més elevats, treball permanent per tothom i condicions de progrés i desenvolupament econòmic i social. I la solució dels problemes internacionals de caràcter econòmic, social o sanitari i d'altres problemes connexos amb la cooperació internacional i l'ordre cultural i educatiu. Perfecte. Doncs ens està dient que en comptes de fer-nos la guerra, cooperem. En comptes de matar-nos, doncs comportem-nos civilitzadament, respectem a totes les nacions i respectem la seva voluntat de decidir lliurement el que vulguin ser. Article 1 i article 55. Però encara hi tenim un altre article. L'article 73, i aquest és fantàstic. Què diu l'article 73? Els membres de les Nacions Unides que tinguin o assumeixin la responsabilitat d'administrar territoris on aquests pobles no hagin arribat a la plenitud del govern, això vol dir la independència, reconeixen el principi de que els interessos d'aquests habitants, d'aquests pobles, d'aquests territoris, està per damunt de tot. I accepten com un encàrrec sagrat l'obligació de promoure en tot el possible, dintre del sistema de pau i de seguretat internacional establert per la Carta de les Nacions Unides, el benestar d'aquests habitants i d'aquests territoris. Això és el que diu. Està parlant com a encàrrec sagrat, promoure la sobirania d'aquests territoris. I diu més, assegurar amb el degut respecte a la cultura dels pobles respectius, no com aquí, que el català no és llengua obligatòria, però no només a Catalunya, sinó tampoc a València, sinó tampoc a les Illes Balears. El català no és obligatori, i les Nacions Unides ho diuen, assegurar el degut respecte a la cultura dels pobles, el seu avançament polític, econòmic i social i educatiu, no perseguir la immersió lingüística, per exemple, o l'escola catalana, que és el que ha fet Espanya de forma recurrent, i també la protecció contra tot abús. Tot el contrari del que es fa aquí des del Tribunal Superior de Justícia, des del Tribunal Suprem i des del Tribunal Constitucional. I a més diu, i també ha d'ajudar a desenvolupar el govern propi i a tenir degudament en compte les aspiracions polítiques dels pobles, o sigui, la independència, i ajudar-los en el desenvolupament progressiu de les seves lliures institucions polítiques. O sigui, no només no ens havien d'enviar els piolins a l'1 d'octubre, sinó que aquests, d'haver vingut, havien d'haver ajudat
en tota l'organització del referèndum de l'1 d'octubre, d'acord amb l'article 73 de la Carta Fundacional de les Nacions Unides de 1945. Però els nostres afinats polítics encara no han llegit aquest article i encara no ho han denunciat. Sí, que s'ho han llegit, sí. Aquest és un problema que tenim com a país, perquè s'han violat els articles 1, 55 i 73 de la Carta Fundacional de les Nacions Unides. Però encara avui no s'ha fet cap denúncia internacional d'aquestes violacions. I això és una cosa que ens hem de fer mirar nosaltres, els catalans. Molt bé, aquí teniu la fotografia de l'ingrés d'Espanya a les Nacions Unides l'any 1955. Aquí es dona una paradoxa molt interessant. Sabeu com va ingressar Espanya a les Nacions Unides? Gràcies a la Unió Soviètica. I ara em dieu, no pot ser. Pot ser. Però si Franco era anticomunista, Franco era antisoviètic, Franco va enviar la Divisió Azul, va participar a la batalla de Leningrad i va matar milers, centenars de milers de persones. Com és possible que els soviètics li donessin entrada a les Nacions Unides? Doncs perquè es va fer un pacte amb els Estats Units d'Amèrica, aleshores imperava la bipolaritat, i els soviètics i els americans es van repartir l'ingrés de 17 noves nacions a les Nacions Unides. I una d'elles, els americans van demanar que fossin els espanyols. I els soviètics, a canvi de que entressin els seus partidaris del pacte de Varsòvia, doncs van facilitar l'entrada a l'estat espanyol. Que després la Vanguardia va dir que la diplomàcia soviètica era una gran diplomacia y había ayudado al Estado español a ingresar en la Organización de las Naciones Unidas, que desde el año 1945 teníamos interés, perquè havia sigut vetada sempre. Paradoxes de la geopolítica. Per tant, tingueu en compte la geopolítica, que fa coses molt estranyes. Per exemple, que Espanya ingressi a les Nacions Unides de la mà dels soviètics. Molt bé. Processos semblants d'independència que hagi emparat les Nacions Unides. Interessants. El de Guinea Equatorial, que era autonomia d'Espanya, amb dos referèndums, primer per ser autonomia l'any 1963. De fet, la primera autonomia d'Espanya després de la Guerra Civil és la de Guinea Equatorial, i és així per contentar els guineans, perquè des de l'exili havien escrit una carta demanant a les Nacions Unides justament el mateix que va fer el Consell Nacional de Catalunya i el Josep Carrer Ribalta, que fossin reconeguts com a nació i que les Nacions Unides, d'acord amb l'article 73 de la Carta Fundacional de les Nacions Unides, demanés a Espanya que facilités la seva sobirania. Això encara no ho hem fet els catalans. Aquesta carta encara no ho hem fet. Ho han fet els del Consell Nacional de Catalunya, però no representaven, diguéssim, a Catalunya i van perdre, diguéssim, aquella oportunitat per manca de legitimitat, perquè van ser boicotejats. Tenim també el referèndum del Sàhara Occidental, que encara no s'ha produït, però hi ha una resolució on està compromès aquest referèndum. Tenim el referèndum d'Eritrea vers Etiòpia del 1990, que va portar la independència d'Eritrea, per tant un altre cas d'èxit de les Nacions Unides. Tenim el referèndum de Sudan del Sud respecte a Sudan el 2011, que també va portar la independència de Sudan del Sud. I després tenim els 4 referèndums de Nova Caledònia, que és una colònia francesa, que encara no han aconseguit la majoria suficient per arribar a la independència, però que s'han pogut produir de forma legal i amistosa amb l'empara de l'estat francès i de les Nacions Unides. El Quebec? El Quebec també, però no, el Quebec no va participar a les Nacions Unides, va ser un acord entre el Canadà i la regió del Quebec. Molt bé. Com a fets anecdòtics us puc comentar que el primer referèndum d'autodeterminació que es va fer a la humanitat és el de Libèria, que està a Àfrica, el 1846. I a Europa el primer referèndum els va fer a Noruega l'any 1905 per independitzar-se de Suècia. Per tant, això de fer referèndums per independitzar-se d'un altre territori, com veieu, no és una cosa estranya. De fet, a Europa se n'han fet més de 41. Poca broma. Per tant, amb això acabaríem. Només demanar-vos moltes gràcies per la paciència, ja podeu encendre les llums, i ara, si voleu, entreu una mica amb el debat.
Si algú demana algun aclariment li puc ensenyar la diapositiva, però ja li passaríem a en Jaume, que el tenim aquí obedientment escoltant tota l'explicació, si vol fer alguna consideració. Bueno, jo, gràcies a tothom per venir, celebro molt que estigui aquí en Jordi Domingo, que malgrat no ser parent del Domingo, sí presideix el Consell de la República, que en certa manera podria ser un dels continuadors d'aquest Consell Nacional Català. I tota aquesta explicació històrica molt interessant, certament jo tenia la sort de conèixer-la perquè ja és el segon llibre que et presento. De fet avui no s'havia anunciat perquè acaba de sortir, també és calent, aquest d'avui mateix ha sortit de la impremta, que és un llibre d'en Jordi Castellà que es diu La Via Nacions Unides, on explica tot això i crec que explica allò que ens interessa més avui. I què? És a dir, fins a quin punt això avui té vigència. No has citat aquí, però cites al llibre la resolució 1514 de Nacions Unides, que és la que ha permès el procés de descolonització de molts països. Cert que en principi també es basa en el principi de lliure autodeterminació dels pobles sense esmentar que siguin colònies, però que sí que és cert que hi ha un dels puntets de la resolució 1514 que parla de territoris colonials, i aquí s'ha aferrat sempre l'estat espanyol per dir, ustedes no son una colonia, pero ustedes forman parte de nuestro territorio. Per la força, Sí, per la força, i vull recordar que una llei recent, una llei dictada en aquest període democràtic que nos hemos dado entre todos, que és la llei de la memòria històrica de l'Aragó, a la seva exposició de motius, quan parla del mayorazgo d'Aragó, etc., diu que l'Aragó va perdre les seves institucions històriques per la força de les armes per la invasió castellana del 1714. O sigui que això està reconegut per una llei... Abans, el 1707. Sí, com diguem el nostre, sí, 1714, i és a dir, que això està per una llei espanyola, aprovada amb el Parlament aragonès, però no validada per el Tribunal Constitucional, com que no era l'Aragó era un president que era de los suyos, doncs això ho han validat. Per tant, tenim d'una banda aquesta resolució 1514, que d'una banda sí, però ens diuen que vosaltres no sois colònia, però tenim una llei espanyola que de forma clara i amb aquest marc meravellós amb el que estem avui, molt poc conegut també, malauradament, és gairebé ociós recordar-ho, que vam perdre les nostres institucions per la força de les armes, I que es va instaurar un règim colonial, perquè el capità general era plenipotenciari i tenia una dictadura als seus peus, i decidia, i això continuava fins al 1833. Fins al 1833 manaven els capitans generals de Catalunya de forma plenipotenciària. A partir del 1833 van entrar els governadors civils, que també eren manats pel rei, naturalment, i que s'ocupaven de la qüestió civil. Però fins al 1833 eren els militars. I fins al 1856 el castell de la Ciutadella, amb 30.000 soldats, va ser utilitzat per reprimir els ciutadans de Barcelona. Bé, doncs tenim tots aquests elements, tenim que les apel·lacions que s'han fet a Nacions Unides han estat aportades des de dins de Catalunya, i després una altra dada molt important que has destacat, que no es pot oblidar, els juristes, però especialment els internacionalistes, que es dediquen a l'estudi del dret internacional públic, tenen encunyada una frase que és aplicable a tot el dret, però molt aplicable al dret internacional, que diuen que el dret neix vell. El dret neix vell perquè sempre quan es va regular alguna cosa és per solucionar un conflicte que s'ha produït abans, i en el cas del dret internacional, com hem vist, és política. El dret internacional respon, les relacions internacionals responen a interessos econòmics, geopolítics, que fa que Rússia acabi
Reconeixent Espanya, coses insòlites, extraños compañeros de cama, i llavors ja ve el dret, tot l'aparell jurídic per donar-hi cobertura. Llavors, amb tots aquests ingredients, és possible avui la via Nacions Unides? És possible... Sí, una resposta més àmplia. Sí, marxem. No prova l'examen. Li has de repetir. Es prega resposta motivada. Li has de repetir. Sí, senyorita. Doncs sí, és possible i és necessària perquè vosaltres heu de pensar que l'única diferència entre Catalunya, per exemple, i Portugal és que quan nosaltres proclamem la independència el 1640 i proclamem la república el 1641, doncs nosaltres, després de 12 anys de guerra contra l'estat espanyol, contra la corona de Castella, nosaltres no aconseguim guanyar la guerra. I els portuguesos sí. Els portuguesos la guanyen. Bueno, perquè Espanya ha d'optar, perquè no No. Espanya, Castella. A Castella ha de dividir el seu exèrcit en dos i prioritza la vessant catalana a la vessant portuguesa. On està el negoci? On està el negoci? I també perquè els anglesos els van ajudar molt, també cal dir-ho. Portugal va ser un ferm aliat anglès i Anglaterra els va ajudar molt i va facilitar la seva independència. Però bé, és l'única diferència. És l'única diferència. Vull dir, els catalans avui podríem ser independents des del 1640 si hagués triomfat la guerra dels segadors. És així de fàcil. Per tant, davant de la comunitat internacional és que és indiscutible que Catalunya és una nació. De fet, hi ha un fet que poc conegut, que també explico en el llibre, i és que del 2014 al 2017, quan van fer les dues consultes, hi havia un relator internacional a les Nacions Unides, que es deia Alfred Detalles, i va fer fins a 4 informes a les Nacions Unides. I diu 4 coses molt interessants. Primera, que Catalunya, el poble català existeix, que és un poble que té dret a l'autodeterminació, que es pot fer l'autodeterminació sense modificar la Constitució espanyola per l'article 10.2 i per l'article 96 de la Constitució espanyola, i a més, en l'últim informe, que l'estat espanyol viola el dret a l'autodeterminació de Catalunya. D'acord amb la Carta de les Nacions Unides i també d'acord amb la Constitució Europea del Pacte de Lisboa, l'article 2, que diu expressament que s'han de respectar i protegir les minories nacionals i territorials. Això ho diu el relator independent de les Nacions Unides del 2014 al 2017, el senyor Alfred Detalles. Però no ho han entès perquè, com que ho va dir en argentí, no està traduït. Era cubà. És nord-americà d'origen cubà. No, el que passa és un problema que tenim i que això ho hem de resoldre d'una vegada per totes. Hem d'anar a un. L'independentisme s'ha de posar les piles, ha de fer els deures i hem d'anar a un. Perquè si no, no aconseguirem... Hi ha alguna altra via? Però bé, el que no podem fer és nosaltres mateixos sabotejar-nos. Oi, Jaume? Com va passar amb el Cambó, com va passar amb l'Irla i amb tants altres casos. Però què hem de fer ara? Què hem de fer? Hem de crear un Consell Nacional Català o tenim la... Bé, el llibre explica què es pot fer. El llibre explica que nosaltres ara, el 2025, estem en una situació molt semblant a la que estàvem l'any 1945, perquè per primera vegada, encara que sembli estrany, tenim les dues superpotències mundials, els Estats Units i Rússia, que estan contra Espanya. Els americans els estan posant una guerra arancelària, perquè pertany a Europa, i els russos estan contra Espanya perquè els estan fent la guerra a Ucrània, encara que sigui de forma indirecta. Per tant, ironies del destí, després de 80 anys, per primera vegada tenim les dues superpotències mundials en contra d'Espanya. Sí, ara anem amb el Trump i el Putin. No. Ara anem a les Nacions Unides amb molta més força que no abans. Per exemple, ara de veure els llibres. Per tant, els catalans, primera, hem d'anar a una. Segona, hem d'aprofitar la conjuntura geopolítica, que ens és propícia. La primera vegada en 80 anys, ens és molt propícia.
I tercera, hem de posar el dret internacional que està de la nostra part, l'hem de posar damunt de la taula de les Nacions Unides. I això com ho podem fer si no tenim el Parlament de Catalunya? Aquesta és la gran pregunta. Sí. Perquè fins ara doncs, havíem tingut presidents independentistes que ho podien haver fet. No ho van fer, però ho podien haver fet. Ara no els tenim, com ho podem fer? Doncs amb una recollida milionària de signatures. Per què? Doncs perquè la lliure adhesió del poble legitima la causa. O sigui, nosaltres quan fem un judici, el primer que ens demana el jutge, el nostre relat, la nostra denúncia, la nostra querella, és que legitimem la demanda. Oi que sí, Jaume? Doncs la forma de legitimar la nostra demanda davant de les Nacions Unides, ja que no tenim el Parlament de Catalunya ni el Govern de Catalunya, és amb l'adhesió manifesta dels catalans. Avui el Parlament de Catalunya només té 1.600.000 vots espanyolistes. Si nosaltres posem damunt de la taula més de 2 milions de signatures, per posar un exemple, o 3, serà inequívoc que el poble de Catalunya es manifesta a favor de ser reconegut com a nació i exercir el dret a l'autodeterminació. Mireu, Guinea Equatorial va fer la carta a l'any 1959 i a l'any 1965 les Nacions Unides van fer una resolució on reconeixia el dret a l'autodeterminació de Guinea Equatorial i instava l'estat espanyol a fer-lo possible. L'estat espanyol va mirar cap a una altra banda, el Franco va dir, ui, esto no va conmigo. A l'any següent, al 66, li van fer una segona resolució i no només li van dir que havia de facilitar el dret a l'autodeterminació, sinó que ho havia de fer abans de 1968, de juliol de 1968. Doncs, el 12 d'octubre de 1968, Guinea Equatorial va ser independent. El día de la raza, el día de la hispanidad, el día del descubrimiento y el día del hermanamiento hispanoamericano. D'acord? Per tant, les Nacions Unides van ser capaces, no només en aquest cas, sinó en altres casos, de tòrcer la voluntat de l'estat espanyol. I nosaltres ho hem de tornar a intentar. Com a mínim, que no sigui dit que els catalans, amb aquesta conjuntura, no ho Juga trobem. l'economia aquí. Pensem-hi. La Guinea Equatorial també tenia una economia molt florent. Heu de pensar, us en recordeu vosaltres de aquella cançó del Colacao? Sí. Doncs jo soy aquel negrito de l'Àfrica tropical, doncs venia de Guinea Equatorial. Aquest negrito de l'Àfrica tropical venia de Guinea Equatorial. I els mobles aquests colonials, tan macos, que valien una borrada de diners, doncs la fusta venia de Guinea Equatorial. I a més, als anys 60, els americans van descobrir petroli a Guinea Equatorial. Per tant, gràcia no li feia a Franco perdre Guinea Equatorial. No li feia cap gràcia. I ho va intentar tot. De fet, els que van escriure la carta els van assassinar. Els dos que van escriure la carta, el Franco els va assassinar. Va enviar un comando a Camerún, com els GAL, igual. El modus operandi sempre utilitzen el mateix. Van anar al Camerún, van segrestar l'Enrique Enbo, que era el líder ideòleg que havia escrit la carta, el van segrestar, se'l van endur a la selva, el van ofegar en un riu perquè semblés un accident i allà doncs el van deixar. I després, un cop ja hi havien tret la informació torturant-lo, van assassinar a l'Acacio Mañe, a Guinea Equatorial, llançant-lo des d'un vaixell de guerra que es deia les Canàries. Això ho va fer Franco. Franco ho va intentar tot. Fins i tot va demanar als anglesos, públicament, a les Nacions Unides, canviar Guinea Equatorial per Gibraltar. Sí, va dir, bueno, yo si tengo que perder algo porque esto es una colonia, bueno, pues dame Gibraltar, que también es una colonia. De fet, Gibraltar és una colònia d'Europa. I moltes vegades ens diuen, Jaume, no, però saps què passa? Que no pot ser que siguem colònia perquè Espanya és un país democràtic. I Anglaterra també és un país democràtic. I reconeix públicament que té colònies. I estem a Europa com estava Flandes. Exacte. Per tant, aquesta cantarella de com que estem a Europa no podem ser una colònia, com que som una autonomia no podem ser una colònia, nosaltres la podem discutir jurídicament perquè, primera, Guinea Equatorial va ser una autonomia abans que independent i va transitar de l'autonomia fins a la independència, de l'any 63 fins a l'any 1968. Per tant, tenen aquell problema i després Espanya, sí, tan democràcia com és el Reino Unido,
i també té colònia a Gibraltar i a altres països. Aquest senyor vol parlar. Sí, un segon, que acabem això i obrirem un col·loqui amb tothom. Jo et volia, ja abans de donar pas, que ja he vist també alguna altra paraula demanada, una cosa interessant que explicaves a l'altre llibre que no he trobat que estigui aquí, que és que Nacions Unides té un comitè específic, el C24, per tutelar els processos d'independència. I fins fa poc, no sé si tots o gairebé tots els membres eren excolònies i espanyoles la majoria. No sé com ho tenim, això ara, no? Sí. O sigui, nosaltres tenim totes les cartes a favor, perquè l'any 1961 les Nacions Unides, per donar compliment a la resolució que ha comentat en Jaume del 1514, va crear el C24, que és un comitè especial de descolonització. I és el comitè que es fa càrrec de pressionar l'estat espanyol i de facilitar la descolonització de Guinea Equatorial, entre d'altres. I per tant, aquest comitè té com a funció única i exclusiva facilitar l'autodeterminació i la independència dels pobles que estan dominats o oprimits. Per tant, els catalans, el dia que aconseguim les signatures, portar-ho a les Nacions Unides, el reconeixement en l'Assemblea General de les Nacions Unides, aquest comitè s'encarregarà de fer la pressió diplomàtica. Reconeixement per 2/3 encara... Sí, per 2/3. 2/3. Que és menys que unanimitat. Sí, i tant. Sí, perquè Espanya potser no vota a favor. Segurament. Són capaços. Bueno, el Zapatero diu que sí, El Zapatero ara diu que sí, que ens vol reconèixer. Sí, cada dia escolta, i ara aquest comitè, com està? Són excolònies tot? Bueno, et deia també Rússia, dintre del comitè. No. Rússia no ens ha de ser precisament contrària, està en guerra amb Espanya, recordeu-ho, encara que fos de forma indirecta. Per tant... Van estar a punt d'ajudar-nos amb 10.000 soldats. Sí, no? No és un truc que amb el que he intervingut professionalment. Sí, però jo el coneixement de causa. Però hi ha una majoria d'excolònies, no? I una bona pila d'excolònies espanyoles, no? Sí. Cuba, Venezuela, unes quantes. Que hi és una altra dada que no es coneix cap excolònia espanyola que hagi volgut tornar a la metròpoli. Encara no s'ha produït. No sabem què farà el senyor Milei, però encara no s'ha produït que cap país que s'hagi independitzat d'Espanya hagi volgut tornar. Et sembla que obrim el debat? Per darrere havien demanat... El senyor vol parlar. Voldria afegir que tot i que l'1 d'octubre Espanya també va vulnerar articles de la seva pròpia Constitució, tot i aferrar-se a l'article antinatura, article 2, perquè és un estat polinacional, no té sentit que un estat polinacional sigui indivisible, va vulnerar 2 articles més, precisament un que parla de que respectarà els tractats internacionals que des del 1955 va signar amb Nacions Unides, i també un altre que afecta les autonomies, que diu que les autonomies desenvoluparan la seva pròpia política i tal. Va vulnerar moltes coses, va vulnerar moltes, el mateix 155. Jo de vegades he dit i segueixo pensant que la Constitució espanyola no és dolenta. La Constitució espanyola té 2 coses molt dolentes, que és la monarquia, aquest títol 8è de la distribució territorial que va quedar mitja, i després aquesta defensa fèrrima de la unitat d'Espanya. Però fora d'això, en matèria de drets i llibertats, la Constitució espanyola és de les més avançades que hi ha al context internacional. El problema no és la Constitució, el problema són aquests que es diuen constitucionalistes, els guardans del Sant Grial, o que s'haurien de dir més que constitucionalistes, tribunal constitucionalistes, que o no l'han llegida o no l'han entesa, o les dues coses alhora. I a més, l'Alfred de Zayas, a propòsit d'això que diu vostè, diu que una cosa molt interessant, que jo també explico en el llibre, i és que en el preàmbul de la Constitució es parla de que Espanya està composta per todos los españoles y pueblos de España. I dius, hòstia, todos los españoles y pueblos de España, que no són la mateixa cosa. Doncs no, perquè los pueblos de España son las naciones de España. I més a baix, en l'article 2, on parla de la indissolubilitat de la nació espanyola,
diu que se conforma con con nacionalidades y regiones. Per tant, los pueblos de España son las nacionalidades y las regiones son todos los españoles. I això ho recordo l'Alfred de Zayas. Diu, escolti, és que vostès ja reconeixen la plurinacionalitat de l'Estat. En el seu preàmbul i amb l'article 2 de la Constitució espanyola. Ja ho reconeixen. Vostès estan reconeixent, de fet, Espanya diu que és indissoluble la nació. La nació, no l'Estado. La nació és una construcció social, ètnica, lingüística, però no és una construcció jurídica i política, és l'Estat el que és una construcció jurídica i política. Tant és així que la nació catalana participa de 4 estats: Andorra, França, Espanya i Itàlia. I bé que és indissoluble, o no? Bueno, el narrador. Sí. Vosaltres dieu que es envia una carta a les nacions del... No, s'hauria de fer, jo proposo No, i no foto ni puto cas, no? Doncs si agafeu i envieu, feu unes postals, i tots els catalans independents enviem les postals allí, jo crec que el volum faria alguna cosa, no? De postals, enviem postals. Aquesta idea, clar, aquesta idea és una mica el que van fer amb els telegrames. El 1945 es van enviar els telegrames de tots els casals d'Amèrica donant suport a aquesta iniciativa. Doncs bé, el dia que ens proposem fer això, evidentment s'haurà de fer una mobilització social espaterrant i espectacular com mai s'ha fet en aquest país, i per això parlo que hem d'anar a una i hem de tenir molt clar que podem ser reconeguts com a nació abans de ser independents. I a més tindrem un avantatge, que és que si algun dia comencem a promoure això, Espanya riurà molt, i això ens ajuda. Sí. Un context, no?, de postals. Aquella noia? A veure, jo vull fer per un cantó una pregunta de política ficció i després una proposta, sempre en positiu jo, no? A veure, la pregunta de política ficció és que si nosaltres el dia 3 d'octubre haguéssim proclamat la independència, en lloc de fer aquella manifestació, que ho sento, jo sempre diré que van ser els sindicats afins que van promocionar-la per baixar una mica allò, perquè el rei d'Espanya estava preparat perquè pensava que proclamaríem el dia 3, com deia, si us en recordeu, és el que deia que es proclamaria a les 48 hores, si no recordo malament. Si hagués vingut l'exèrcit, ens haguessin ocupat, això seria un tipus d'ocupació que es podria denunciar com a ocupació, que és una de les causes per les quals es pot reclamar la independència? Primera pregunta. I segona cosa que us diré tots. No sé si heu vist que el 23 d'abril ara s'està mobilitzant la gent per una manifestació. Doncs crec que hi hem de ser tots, crec que hem de començar amb aquesta proposta vostra, seria una bona manera també de començar a moure una mica. Jo crec que la gent ja hi ha el xup-xup que es va fent, perquè ja hem sortit una mica del xoc del Covid, de la renúncia dels polítics, i potser el 23 d'abril, a una manifestació, tot això es podria, no sé, muntar alguna paradeta o fer alguna cosa per promocionar aquesta idea. Jo penso que seria una bona idea, perquè tindríem molta gent per signar el 23 d'abril. Ja anem justos perquè és la setmana vinent, però potser podríem començar la promoció. Anem una mica justos, però són bones idees i tota pedra fa paret. Exacte. I s'han de tenir en compte. De fet, no només el fet que atonyinessin a la gent que anava a votar, això ja també és un acte de colonialisme. O sigui, tu al teu poble no el pegues si vols ser independent, perquè és el teu poble. Per tant, pegues el que no és el teu poble. Això és un acte de colonialisme. Dissoldre el Parlament de Catalunya sense cap dret també és un acte de colonialisme. Enviar 15.000 policies de fora de Catalunya per sotmetre Catalunya, això també és un acte de colonialisme. No permetre que el català sigui obligatori també és un acte de colonialisme. I saquejar econòmicament Catalunya des de temps immemorials, perquè ja us he explicat que el capità general es cobrava la seva feina saquejant Catalunya, això també és un acte de colonialisme. Per tant, tot això ho hem de posar en valor davant de les Nacions Unides, perquè els estats del món, els 193 estats que participen a les Nacions Unides, hi haurà alguns que seran socis d'Espanya, la Unió Europea, però hi haurà molts altres que no tenen per què tenir cap relació amb Espanya que sigui particularment intensa. I per tant, amb aquesta actual situació geopolítica podem trobar moltes afinitats. I només que hi hagi 4, 5, 6 estats que reconeguin Catalunya, Espanya ja té un problema. Espanya ja té el problema, perquè internacionalment Catalunya ja s'ha reconeguda com una nació.
I aleshores Espanya tindrà un grandíssim problema per explicar-li al món que Catalunya no és nada, que és parte indissoluble de l'Estat espanyol. Tindrà molts problemes. El mateix Zapatero, jo recordo una conversa molt interessant que va dir en una entrevista, que va dir, nos resulta muy difícil en el mundo explicar que nacionalidad y nación no son la misma cosa. Això ho deia el Zapatero quan era president del govern espanyol. Doncs imagineu que algú reconegui en l'actual conjuntura Catalunya els problemes que tindrà Espanya per explicar que nacionalidades y nación no tienen por qué ser la misma cosa. Se'ls hi riuran, aleshores, a ells, a la cara. Per tant, anem per la bona via i és aquesta. Ara, ens hi hem de posar tots units i no ens hem de distreure amb batalletes partidistes i estèrils, com ens agrada tant, i hem d'intentar, doncs, la societat de base, l'independentisme de base, hem d'intentar abstraure'ns de tota aquesta polseguera política que sempre de forma recurrent apareixerà en el moment més inoportú. Perquè és el que ens frena. És el que ens frena com a país. Totes les cartes les tenim a favor, però posem-nos a treballar. Però que fa el poble. Ninguneu. Voldria dir que això, per què no es fa demà? I la pregunta és següent, qui falla? Perquè els que estem aquí penso que no ens ha de convèncer ningú, tret algun infiltrat polític, si deu ser. Llavors jo pregunto, qui falla? Perquè això es podria fer demà. Per exemple, un canviant més seria l'ANC, però si no és l'ANC, qui té capacitat de lideratge? Perquè si demà es fessin, la setmana que es fessin eleccions, a qui votaríem? Jo crec que ens hem d'extraure de les eleccions. Les eleccions seran el 2027. Nosaltres hem de fer tot el possible perquè el 2027, si Déu vol, Sí, però perdona, Jordi, ja siguem estem independents. disposats a fer-ho. Llavors, qui està fallant? No, però és que penseu una cosa. Ha costat molt i encara no és segur que aquesta proposta, per exemple, tiri endavant. Perquè penseu que jo, per exemple, aquesta proposta l'estic avançant des de l'any 2022 i he parlat amb partits polítics i entitats. I primer, que deia en Jaume, em miraven com un tio raro, després se me'n fotien a la cara. I ara comencen a fer-me una mica de cas. Per això està aquí el Jordi Domingo. I perquè aquest va treure tant llibre que et va donar credibilitat. També, és veritat. President, aprofitem per donar-te l'enhorabona per l'elecció i confiem molt en tu que puguis reflotar això amb el que tantes esperances tenim enfuritzades tanta gent. Vinga. Ja que m'heu interpel·lat, i gràcies per l'enhorabona, ja que m'heu interpel·lat, a veure, aquest projecte ja us dic que serà un projecte cabdal del Consell de la República. El Consell de la República també ja us anuncio que acabarà sent Consell Nacional Català, sense cap mena de dubte. Aquesta és la línia que sé que hi ha. I a més, això és l'embrió del nou estat, i així se'ns ho hem de tenir. I per tant, el Pacte Nacional per al Reconeixement Internacional de la Nació Catalana serà un element cabdal. I en aquest sentit, i tu ho saps, perquè el Jordi Castellà és una primícia que podem donar avui, però que crec que ja se sabia, però serà el comissionat del Consell per tota aquesta temàtica. El dia 17 de maig celebrarem un acte a Cervera, un acte institucional a Cervera, que som tots convidats, on es presentarà el nou govern i sobretot es plantejarà totes les línies de polítiques que es volen desenvolupar al marge dels partits, al marge del que ha passat fins ara, i per tant sempre pensant en la pròpia identitat catalana i en tot allò que el Consell Nacional Català va fer i en tot allò que avui, amb les noves tecnologies i amb altres mitjans que estan al nostre abast, podem realment fer. I per tant, el camí s'ha començat, volem començar la construcció real de la República i que crec que tota la gent que som aquí i molta altra gent que no és aquí però que pensa exactament com nosaltres, ens haurem de tornar a engrescar perquè avui el discurs que hi ha al país és negatiu, és un discurs de desencís, de desesperança, d'enuig, d'ira fins i tot,
i hem de passar a un discurs hegemònic i guanyador. Molt bé. I de passar aquest discurs a l'altre és un llarg procés, probablement una travessia al desert. I us necessitem a tots, ens necessitem tots, perquè si no anem tots a una, oblidant, com tu deies, fílies i fòbies, no aconseguirem aquest repte, que és passar de la desesperança, passar a l'hegemonia guanyadora. I per tant, hem de comptar-nos tots. Com a l'1 d'octubre ens hem comptar, sense pensar si una persona pensava d'una altra, si volia això o si volia. Tots volíem el mateix que era el referèndum. Ara el que hem de voler és reforçar allò que avui ens dona l'herència precisament de la Declaració d'Independència, que és el Consell de la República, i sobretot l'herència d'aquest Consell Nacional Català, que en definitiva ens va marcar camí per part de molts avantpassats nostres. Si té nassos d'espatllar-ho. Endavant. Bona nit. Jo només volia dir una cosa, que cada un és molt lliure de pensar el que vulgui, però tot el que sigui mirar cap enrere no ens fa avançar cap endavant. I tenim que deixar estar tot el que ha passat enrere i mirar cap endavant, si no, no cal que ens imposem. Sí, però els que estaven darrere que pleguin, Em deixeu dir una cosa. Que pleguin tots els catalans. Els que estaven a darrere que pleguin tots. Ja poden plegar tots. I això com es fa? Pot no votar? No fem diàleg. No siguem, tampoc no mirem només a curt termini per endavant i per darrere. Jo només vull repetir una frase del Rovira i Virgili, que és absolutament essencial pel que ens ocupa. Sense consciència històrica no hi pot haver consciència nacional. Per tant, de la història és de la que bevem, de la història és de la que mengem i la història és la que hem de reivindicar. I per tant, si no és amb aquesta profunditat d'arrelament en la nostra pròpia història, tampoc no farem res. Com ha acabat parlant d'història? Ja estem al memorial, que ens dediquem a recuperar la història per fer-ne difusió. Si us sembla, donarem per acabar l'acte. Moltes gràcies als dos ponents. Em sembla que heu explicat coses que la majoria de gent, alguns les podíem conèixer, però no les coneixíem en profunditat. Ara comprem llegir el llibre. Hem portat uns quants perquè el qui vulgui... Això és el que es va presentar als catalans. Ho van presentar i això és l'últim llibre que explica La via Nacions Unides, la via... per fer efectiva la independència. A més, la tinta encara goteja molt. Ara, si m'ho permeteu, abans de tancar l'acte, deixeu-me fer una pregunta, una mica de publicitat. Puc? Tots els que esteu aquí, rebeu el butlletí en el qual anunciem les conferències? Aquí, el que vulgui rebre, aquí hi ha per deixar el correu electrònic, sisplau, el correu electrònic en majúscula, perquè només que una lletra que sembla una R posi R i sigui una N ja no arribarà, i a nosaltres ens ocupa Espanya i ens fan pagar la llum. Per tant, sisplau, el que vulgui rebre. Per què? Perquè ara estàvem aquí comentant, el mes d'abril, maig, tenim un cicle de 4 conferències que es titulen precisament La pau té un preu. De vegades la pau és més onerosa que la guerra. I fem un resum de tots els actes que ha tingut Catalunya de recuperació nacional que tots han acabat en un bany de sang. El seny, si no va acompanyat per la rauxa, només serveix per amagar covardies. Sí, senyor. Si aquí molt de seny i molta escriptura, però si no ens fotem tota l'acció, no passarà mai res. Som uns cagats, els catalans, que ja us conec que soc català, vaig néixer català. Un moment. Ens hem de fotre tots, si no ens hi fotem no passarà res. A l'acabar podem tornar a parlar si voleu parlar. Jo estava dient, si voleu rebre informació, sisplau, apunteu al correu electrònic i rebreu tots els cicles.
Moltes gràcies. Normalment no hi ha la cançó i avui no hi ha Para mí. Ah, por tú. Es para esto. Para grabar esto. Ja. Aquest o aquest? Aquest és el text de la...